Ja estic molt content perquè... és molt important. Hi ha gent que no li agrada sentir això. Li vull l'estómac. Li vull l'estómac. No sé ballar i votar el president de la Generalitat. Escolta, em deixes provar el teu pastel una mica? Però què no demanes? Em deixes una mica? Vostè, senyor Núñez, és un moment emotiu per vostè perquè està, suposo que, recordant moltes etapes de la seva vivència com a president del Futbol Club Barcelona. Yo tengo dos perros en casa, dos lobos, que cada gol pues yo chillaba y los perros se escondían asustados. Què opina d'aquesta secció d'en Bol? Està content amb ells? Molt content. Demana molt? Una mica. Jo he anat al metge i m'ha donat unes pastilles ja perquè estigui preparat. No creo que se condicione, no. El 93% d'aquí va imposar aquest entrenador. I ara vostès es queixen d'aquest entrenador. No hi ha divisió! No hi ha divisió! No hi ha divisió! Què sent en aquest moment? Està emocionat, president. Avisa'm el Cruyff que l'any que ve no serà entrenador de Barcelona, però prepara't perquè tindràs molts problemes. Yo nunca he fiché a un jugador de un equipo grande, ¿no? Es como quererle comprar esta casa a un señor que no vende, ¿no? Esto no es gestionar, esto es tirar el dinero y, bueno, debería conseguirlo con toda claridad, porque el equipo, si analizamos, pues hay el Manchester, hay el Chelsea, hay el Milan. El Barcelona tiene un equipo muy superior a estos equipos. Hoy hay una noticia de un entrenador que fue del Barcelona, que está entrenando en Holanda, y dice que parte de estos jugadores es patrimonio de lo que ha salido de la cantera, ¿no? ¿Usted cree que Guardiola... Que nada más hablaba de holandeses en aquella época, ¿no? La crítica, que sí. De la holandización, ¿no? El día que vinieron a hacer el registro, habían tres miembros de Hacienda que hicieron el registro que manifestaron que habían comprado pisos en Núñez de Barro. El registro es Seteinsa. No. Bueno. El día del registro habían tres personas que sí. Me saludaron y me dijeron que eran clientes. Pero eso es una cuestión meramente anecdótica. Hombre, es importante, señoría, saber que hay tres personas en un registro que también eran clientes de Núñez de Barro. Es un dato muy importante, ¿no? Si ustedes analizan lo que teníamos y lo que teníamos abans, fan una valoració real, veuran la gran diferència. Tindríem que tindre 40.000 milions de pessetes de patrimoni i de fons propis, i segons el fa dos dies, doncs diu que en tenen 3.000 solament. El que lamento és que no s'hagin demanat responsabilitats. Està emocionat, president? Sí, una mica, sí. Pels crits de suport, pel que s'ha trobat, pels crits de suport que s'ha trobat a l'hora de la votar? Sí, ha vingut una hora que es pensava que no hauria ningú i m'he trobat amb aquesta sorpresa, sí. Todas las elecciones, porque creo que soy barcelonista sobre todo y porque creo poder ofrecer al socio del Barcelona los éxitos deportivos, económicos y sociales que el socio merece. Blasco va servir a nosaltres per crear una filosofia amb el Barcelona. He intentat incorporar amb aquesta entitat tota la teva història i els teus amics. Crec que per algú rit. Moltes gràcies. Pero yo quiero mucha tranquilidad, quiero decir, técnicamente la verdad, quiero decir, no quiero decir que el árbitro se pueda equivocar, quiero decir, dar facilidades a los árbitros para que se puedan equivocar menos, ¿no? Porque el árbitro siempre se equivocará, ¿no? Quiero decir, yo en este caso siempre defenderé al árbitro, ¿no? La única cosa que estaré en contra siempre si hay un error a favor, quiero decir, pero yo tengo que defender los árbitros, quiero decir, salgo en defensa de los árbitros, ¿no? Están tomando decisiones erróneas, quiero decir, se tienen que hacer las cosas bien, ¿eh? No puede ser. Quiero decir, por mucha televisión que haya, quiero decir, yo dirigiendo la liga no lo permitiría, porque esto es alterar la competición. Quiero decir, esto es lo que perjudica al fútbol.
hacia la Liga, hacia todos los organismos. Quiero decir, que quede muy claro que yo estoy hablando en sentido constructivo, quiero decir, no en sentido crítico. Y matizo, quiero decir, matizo. Quiero decir, si durante el año ya no vamos a hablar de este tema, quiero decir, oiga, hemos hablado demasiado, ¿no? Quiero decir. Eso es gravísimo. Procuro respetar a todo mi entorno y por lo tanto conmigo no van a tener ningún problema, ¿no? Parece que cualquier opinión respetuosa que se comenta sobre un determinado club, pues la respuesta es el insulto y por tanto no, ya no. Son dos sistemas diferentes en la cual yo no voy a entrar, ¿no? Había familiares deportivos dentro del equipo. Ni pronuncié nombres, ni dije de qué equipo, si realmente hay problemas, por lo tanto, y él se siente afectado, y decir que será porque tiene sus problemas, pero yo nunca he denunciado estos problemas, de quién se trataba, ¿no? Eso es gravísimo. Yo no podía comprar el Real Madrid, por lo tanto, no sé quién se puede reír, ¿no? Es broma, ¿eh? Tinc que dir que, al final, arribes a la conclusió que m'ho he passat molt bé. El Barcelona pot haver de fitxar jugadors molt bons, però que siguin dintre del mercat el que valen, no? 3.000 un jugador, 3.000 l'altre, 3.000, 9.000. Perfecte, 3 jugadors. L'any que ve, suspensió de pagaments del Barcelona. I això és gravíssim. Com s'entén això? De Washington i tot estan enviant telegrames de lo que dirà el senyor Cambra, no? Han produït molts errors gravíssims. Gravíssims, no? I jo, que no el vaig posar i que vaig acceptar la majoria, perquè la majoria és el que mana amb el nostre club, sóc el que el més respecto, perquè jo no em deixo perdre per nervis. Això és gravíssim. Jo no parlo mai de xifres, no? Però un jugador del primer equip guanya molts diners en primes i prèmits, no? I per tant, solament en primes estic segur que el Xavi guanyarà 40 milions de pessetes en primes. No? Cada dia, el Ronaldo. I el Rivaldo, quan el van portar aquí, semblava que fos el noi de la neteja. No dic, el Rivaldo hem pagat 4.000 milions aquí, ningú en parlava del Rivaldo. Eso es gravísimo. Pero es que ellos también entraban de atrás y entonces teníamos que estar un poquito precavidos, ¿no? De no hacer fuera de juego porque ellos entraban muy bien de atrás. Gracias, Gerardo. Enhorabuena por el título. President Núñez, en directe per Catalunya. Va saludant ara l'esposa del directiu, senyor Muntanyola. Senyor Núñez, la senyora Pello Artola. Senyor Núñez, estem en directe. L'emoció en el desparlar, sembla ser. Senyor Núñez, un moment. Ja no se va, sufra. Senyor Núñez, estem en directe per Televisió Catalunya. Quin patir i al final quin triomf, no? Bueno, jo diria que no es mereixien patir tant. Crec que tot tenia que haver sortit millor. Sempre dic que per guanyar una final es necessita sort. No hem tingut sort, han hagut jugades confoses i crec que no han sigut favorables al nostre equip. Jo ja al final esperava la pròrroga, demanava la pròrroga perquè em feia por que una jugada desgraciada com la primera haguéssim pogut perdre la final, però al final ha vingut la recompensa de la justícia. Crec que el Barcelona tenia que haver guanyat aquesta final clarament i l'ha guanyat. Senyor Núñez, aquest triomf significa pel club tornar a la Recopa. Per vostè, quina anàlisi faria? En aquest triomf la temporada, diguéssim, com queda? Posi-li vostè el qualificatiu, no jo. Bueno, jo no qualifico, jo el que li puc dir és que els grans equips difícilment poden mantindre l'obtenció d'un títol cada any. Això amb la història es pot comprovar, qualsevol equip es podrà comprovar que és molt difícil aconseguir un campionat i lògicament el Barcelona portem 2 anys que hem perdut la Lliga per verdadera mala sort, però lògicament no l'hem guanyat i com no s'ha guanyat, doncs crec que no hi ha excusa que valgui. Crec que hem guanyat aquesta Copa del Rei amb tota claritat i crec que l'important és que el Barcelona està fent un equip. Aquest equip ha demostrat que és molt superior a l'equip del Real Madrid. Crec que no té res a veure amb la final que vam disputar l'última amb ells, que inclús havíem sigut campions de Lliga i en canvi vam perdre per 4-0 a Madrid. Crec que no es tenia que haver jugat la final allà, crec que es tenia que haver jugat en un camp neutral com s'ha jugat aquí i crec que avui s'ha demostrat que el Barcelona almenys està en una situació per poder guanyar amb normalitat el Real Madrid. Un comiat només, què els diria el president Núñez a tota l'afició que ens està veient ara des de Catalunya, a tots els barcelonistes? Bueno, en primer lloc, unes paraules d'agraïment a tots els que s'han desplaçat, a tots els que no s'han pogut desplaçar perquè el nostre club va poder trobar una entrada.
a tot el poble de Catalunya, crec que gràcies per tot el que feu. Moltes gràcies, senyor Núñez, i a celebrar aquesta victòria. No s'ha de fer la portera de mi casa fitxar a un jugador per 2.000 milions de pessetes, no. Perquè diria que és un grup terrorista que va contra el Barcelona, que no li importa anar contra el Barcelona per danyar la imatge al Barcelona. Hi havia gent que portava tres mocadors. És motiu de ser, que sempre ha intentat enganyar el soci. Jo no puc tindre un professional que guanya 300 milions de pessetes i es dediqui la setmana que ve a anar a Andorra a vendre apartaments. És motiu de ser. No pot anar a inaugurar bancs. És motiu de ser. A part de tot això, fabriquem el seu fill perquè pugui jugar. Jo als directius els vaig dir, jo llogaré l'última carta. Vam estar menjant allà uns petits sangues i unes cerveses. Va ser caòtic, insults, amenaces, fins contra els difunts. És motiu de ser. Aixecant les cadires, en aquest moment tenim destrossats els serveis metges, tenim destrossat la ventilació i l'aire condicionat, la massa social, es dirà que som uns subnormals. He intentat ajudar-lo. Ell m'ha ajudat molt poc. Traïdor. Fem aquesta oferta a la ciutat, aquesta casa de la ciutat, aquesta ciutat olímpica, aquesta ciutat que porta el nom del nostre club, on nosaltres portem el nom de la ciutat. Vam creure que un estadi com el Barcelona, que volíem que fos un estadi de 5 estrelles, doncs vam voler que totes les seients fossin amb seient, no? Jo crec que un candidat, si com vol donar, el primer que té que dir, que jo dels meus ingressos donaré el 10% perquè vull ser un president general, dels meus diners. Ara, donar els dels diners dels socis, que jo tinc socis, o tenim socis que estan a l'atur, que tenen dificultats per poder pagar el carnet d'identitat, escolti, no fem campanya publicitària barata, escolti, vostè doni dels seus diners. Jo al soci li tinc que dir, escolti, socis, senyors socis. Jo crec que entre el president del Barcelona i el president de la Generalitat i el president del Barcelona, jo crec que hi ha dues filosofies totalment diferents, no? Vull dir, jo crec que el president de la Generalitat vol dominar el país i jo vull fer país. Són dues filosofies totalment diferents, no? Jo m'agrada aglutinar, m'agrada vendre el país. La prova està és que avui dia el Barça és el primer ambaixador de Catalunya, sens dubte. Avui dia el Barça es veu a tot arreu, d'Espanya, d'Europa, de Mèxic, de qualsevol. L'altre dia van raptar un nen i va sortir amb la samarreta del Barça, per exemple. Per tant, són dues filosofies diferents, no? Jo estic per encima del bien i el mal, tu. Acabem d'inaugurar una placa, Pablo Ornaque, un home que és curiós, un fan de l'Espanyol, però és una gran persona. Quan parla treu fum, és que... fum, fum. Comido caviar cada dia, cotxes de lujo, i jo, pues, con taxis i arengades. Esto es la forma de... ¿Qué pasa? Que quizá el Barcelona estaba en una situación de comer un poco mejor que arengades y que ir en un taxi. Por lo tanto, le ha sobrado un dinero. Lo que sí es cierto que si habría comido caviar cada día, estoy seguro que el Barcelona se habría endeudado. És tremendista, vostè. Tremendista, no? Vam estar a casa meva, el vaig invitar a casa meva, amb un acte molt amable. Vam estar menjant allà uns petits sangues i unes cerveses. Que si el Monique viene, que si el Monique no lo queremos, que si el Monique es de color, que si el Monique, el gran problema que ha tenido el Barcelona, no se puede permitir, el Monique. Este es el gran problema de nuestro club. Cuando yo fichamos nosotros un jugador, lo primero que le pedimos, por favor, que no se pase por las noches por nuestro entorno. Cuando un jugador ficha por Barcelona y los pares, avui és el dia més feliç, pues naturalment això és una avantatge i una gran alegria, el fet de que un jugador avui és un dia dels més feliços de la seva vida, no? Per tant, moltes gràcies, benvingut i bueno, ja se pot morir. Aquell fill que vulgui perdre la família, que cregui que pot ser més feliç fora de casa, benvingut, però un dia se'n recordarà a tots nosaltres. Vosaltres recordeu que heu passat per una gran institució, una institució en què hem intentat, més que fer jugadors, fer homes de futur. Jo els vaig trucar i els vaig dir, president, et desitjo sort aquest final de setmana. Només et demano una cosa, per favor, que no alteris la competició, que faci l'impossible, que faci l'impossible, perquè el Barça, si perd aquest campionat, no sigui derrotat injustament. Es muy importante. El exterior del estadio, ustedes saben que cuando se llovía, las lluvias quedaban en mal estado, se han puesto unos jambordins en todos los elementos comunes. És el dia dels Sant Innocents, això avui no. És veritat aquest tema? Segur, no, que no sigui una innocentada
i posem la pota, no? Sí, Jesucrist el van crucificar també, sí. Hi ha bordins? Sangues? Fum? Fum? Hòstia, però aquí què passa? I punto i res més, no?